Tres porquets. Eren tres germans, tres bonics porquets músics, que van decidir fer-se la seva casa al costat del bosc. El primer porquet, sense pensar-ho molt, va fer la seva caseta de palla, però el malvat llop que vivia al bosc era molt vengós. Arriba cautelós al costat de la caseta, va inflar els pulmons i va bufar amb força. Fuf! I tota la caseta es va enfonsar mentre fugia el porquet. El segon porquet no va fer la seva casa de palla, la va construir amb branques del camp. I en contemplar tan bella casa es va posar a cantar i a tocar la mandolina. Poc va durar la seva alegria. Es va acostar a la casa del llop i va bufar com la vegada anterior. Fuf! La fràgil caseta es va desfer i el pobre porquet va fugir. Va seguir endavant el malvat llop i va descobrir una altra caseta. Era la qual el tercer dels porquets s'havia de construir. Va pensar el llop, quan bufi sobre ella volarà i em menjaré els tres porquets. Els he vist tancar la casa fa uns moments. No obstant això, per molt que el llop bufa i bufa fins quedar-se sense alè, no va poder enderrocar la casa. Com era possible això? Què havia passat? Doncs el tercer porquet, més previngut, els seus dos germans, havien construït la seva caseta amb maons i ciment, de manera que així quedaven fora de perill de les dents tan emmolades del llop. Porquets, no m'obriu la porta? Va cridar el llop molt enfadat. Doncs us menjaré i tot això, perquè em vaig posar a la teulada i entraré per la xemeneia. Quin banquet m'espera, senyors porquets? Llavors el tercer porquet va tenir una feliç idea. De pressa, germanets, portem-me molta llenya i fiquem-la al foc perquè bulli de seguida l'aigua de la caldera. Ja noto que el llop comença a baixar per la xemeneia. En efecte, l'aigua va bullir prontament i el malvat llop va caure a la caldera i va morir ara abraçat, amb la qual cosa va pagar les seves molèsties malifetes. Llavors, els nostres tres porquets van ballar, doncs el ferotge llop es va salvar. Fi!